En les últimes dècades, Open Arms ha rescatat a milers de persones que intentaven fugir dels seus països en un trajecte pel Mediterrani central. Altres han mort ofegades. A Tarragona la història amb l'entitat ja ve de lluny. De fet, ja fa 5 anys que va néixer i des de llavors han sigut més de 75.000 euros els que el consistori tarragoní ha aportat a l'organització. Ara, però, i aprofitant que aquests dies el vaixell està amarrat al port de Tarragona, l'ONG i l'Ajuntament volen donar un pas més. Així ho han acordat aquest dimarts en una reunió entre els principals responsables, on han assegurat que pròximament signaran un conveni de col·laboració per tal que Open Arms pugui instal·lar-se a Tarragona quan ho necessiti i dur a terme la seva tasca a la ciutat. No oblidem que el Mediterrani és la tomba de milers de persones, i que, per desgràcia, hi ha països on no només no volen ajudar, sinó que a més volen criminalitzar la tasca que fa Open Arms. I crec que és més que just que els que tenim alguna possibilitat de donar la nostra opinió de manera pública parlem en defensa clara i ferma de la tasca que fa Open Arms, en aquest cas, i l'Òscar. Que aquests dies estiguin aturats i no es trobin al mig del mar Mediterrani no és casualitat. I és que des d'aquest dimecres fins diumenge els tarragonins i les tarragonines tindran l'oportunitat de gaudir d'una exposició a bord del vaixell. A través del mar, la frontera més ampla, l'organització vol sensibilitzar i donar a conèixer a la ciutadania el que està passant. Per tant, poder fer arribar la nostra denúncia a la ciutadania, poder sensibilitzar a tothom del que està passant per canviar aquesta mentalitat i aquest discurs que hi ha al carrer sobre la migració, doncs unir tots aquests esforços amb l'administració local, amb l'Ajuntament, creiem que és el més important i que si hi ha algun motiu per estar aturats ara en aquests moments i no estar al mig del mar rescatant és per poder portar aquest missatge també a terra. No? Cal recordar que el 90% dels recursos d'aquesta organització provenen de donacions privades. Ara, però, celebren el conveni que han formalitzat amb l'Ajuntament i esperen exportar aquest exemple a altres municipis.